Premi Arbre de Ciència en honor a l'esquema del coneixement traçat pel filòsof mallorquí i que distingeix la innovació, la prescripció i el foment de la lectura correspon a la periodista cultural Cati Moller. Una persona que ha entès com arribar a les generacions d'avui mitjançant els canals que la societat digital ens posa a l'abast. Dinamitzadora del Club de Lectura de la Biblioteca de Cort, dedicat als autors locals, autora del podcast Perfil Lector, juntament amb la llibreria Rata Corner, i també ha conduït amb Marta Pérez del cicle Literatura en Crispetes, a la mateixa llibreria, modera el cicle Màtries de la Fundació Mallorca Literària i s'ha fet càrrec d'algunes de les sessions del Club de Lectura Feminista de l'Ajuntament d'Inca. La Cati Moller, a més de posar en el seu treball de difusió de la lectura i del llibre temps, com deia Ramon Llull, lloc, veritat, maneres de fer, durada convenient, necessitat, etc., aporta a qui l'escolta, en presència, en les zones de ràdio o en l'espai virtual, el seu permanent i savi bon humor i la complicitat espontània i sincera que estableix sempre amb els seus convidats. I per tot això, en nom de la institució francesa de Borja-Moll, tinc el goig de lliurar el Premi Arbre de Ciència. Cati Moller. Bé, bon vespre a tots, moltes gràcies per estar aquí. És molt difícil dir res ara, després d'aquestes paraules d'en Miquel i després d'en Grasset, que ha començat molt bé doncs, i en Josep Maria Jaumada, que ell se sent com una formigueta entre gegants, com no m'he de sentir jo, en premi en Xavier Grasset i Josep Maria Jaumà, a ses Miqueles i Ana Maria, amb en Ramon Llull, amb en Francesc de Borja-Moll aquí. Estic molt contenta, és una alegria sense límits i un agraïment sense precedents que sent, i primer ho he de dir gràcies a la institució Francesc de Borja-Moll, evidentment per aquest guardó, però també per aquesta iniciativa, per aquesta nit, per aquesta festa que feia d'avui de llibres, que és una festa preciosa i que m'ha set molt honorada formar-ne part per primera vegada. Jo aquests dies he estat pensant molt també que podia dir realment sobre el fet de llegir, sobre la lectura, perquè a més rep un premi per fer les dues coses que més m'agraden del món, que són llegir i xerrar, o sigui que intentar dir davant que sigui així. Pensava que puc dir jo sobre llegir. L'única cosa que estic segura i convençuda que puc dir, i que puc dir en totes les lletres, és que a mi llegir sempre m'ha beneficiat. Només m'ha donat coses bones. No tinc cap cosa negativa, cap record. No hi ha res dolent en tots els llibres que he llegit. Fins i tot en aquells que no he acabat, aquells que no m'han convençut, o Jesús, aquells que directament no m'han agradat. Fins i tots aquests, a curt o a llarg termini, en qualque moment m'han aportat coses i han estat bones per això. I han estat útils, i han estat productius. I abans que deia en Xavier Grasset, no, aquest temps foscos en els que vivim, tant de parlar d'ambients tòxics i nocius i totes aquestes coses, ens hem de ferrar fort en aquestes poquetes coses de la vida que només ens generen beneficis i que no són tantes i llegir una d'elles. Jo rep avui aquest premi per foment de la lectura i me permetreu que agraeixi primer de tot a les persones que per mi en el meu voltant han fet més per foment de la lectura. Mon pare i mon mare, que han tingut sempre i tenen encara ara el comodín plan de llibres. Jo també som una bleda, Xavier. La meva germana, que me sabia els seus incunables, que és la col·lecció del vaixell de vapor, quan eren petites. En Xisco Nadal, que és la persona que millors entrevistes fa a escriptors de Balears, i no toca dir Xavier Grasset aquí davant, no puc dir que sigui el millor del món, per respecte al mestre, diguem de Balears, diguem així, i una llarga llista de persones que més he compartit jo, amistat, confiança, intimitat, han compartit lectura, na Maria i na Joana, que són aquí, però na Cati, na Noelia, na Marina, na Helena, na Xavi, una llarga llista de gent, i dues persones més que han fet molt per fomentar les lectures, la meva filla Bàrbara, que només 3 anys, ha fomentat que jo torni a la ronda de mallorquines, i ha fet que nostre molt sapiguen de memòria, si ho pot reproduir, en Joanet i els missatges, perquè quan passen per el torrent de la Bàrbara ha festa grossa que nostra, perquè allò és el meu nom dins d'una rondalla, i finalment la meva parella Catalina, que també ha acceptat, com la parella d'en Xavier, que nostra estigui plena de llibres que mai tindré temps per llegir, però que a més sé que m'encoratjaria a tenir temps per llegir-los. Com la lectura sempre m'ha beneficiat, moltes gràcies, Catalina.
I ja per acabar m'agradaria molt agrair sobretot a tota la gent que organitza i sobretot a la gent que participa a totes aquestes iniciatives, activitats literàries, presentacions, converses literàries, clubs de lectura, la gent que, en Miquel i Neri, que van apostar pel podcast de Perfil Lector, i tota la gent que ha passat, entre ells la Clara Fiol, que després l'escoltarem i que el seu podcast val molt la pena, per cert. Just ahir teníem la darrera sessió d'aquest curs del Club de Lectura de la Biblioteca de Cor i uns dels participants van ser poquets, però hi som una trentena, vam enviar més qui van fer festa grossa. Ahir eren poquets, però n'hi va haver una que va dir que ella ja era a casa seva, en pijamada, estava a punt en el sofà mirant la televisió perquè se l'havia oblidat que tenia sessió. I quan se'n va recordar va dir no, jo me vestiré i me n'aniré, que me toca avui juntament amb els meus companys com feien cada pic, cada mes, una vegada en el mes. Ens vam juntar i vam xerrar de Villa Coppola de Naixesc Ensenyat, que ara fa 40 anys va guanyar els Premis Ciutat de Palma. I jo m'agradaria tenir tant de compte amb vos. De coses que van sortir, el Quixot i tot va sortir en aquella conversa que van tenir entre tots, eren moltes participants, persones que no coneixien Naixesc Ensenyat, que no havien llegit Villa Coppola i que jo sé, cert i segur, que la seguiran llegint i que seguiran conversant i que molt seguiran trobant. Per tant, m'agradaria acabar aquest agraïment encoratjant-vos i animant-vos a participar d'aquestes presentacions, d'aquestes trobades literàries, a escoltar podcasts literaris, si és Perfil Lector, que Spotify molt millor, perquè els oients sempre són benvinguts, anant a la biblioteca del vostre barri, a veure quines activitats tenen, i si tenen un grup de lectura, proveu-ho, seguiu-vos amb ells, conversau, obriu-vos, perquè vos deia abans que jo estic molt convençuda que llegir a mi només m'ha beneficiat, i ho ha fet individualment, però que estic encara més segura que llegir en conjunt amb altra gent, llegir plegats, molt beneficia col·lectivament, molt ajuda a fer comunitat. I a més, vos permetrà comprovar allò que per mi era la millor campanya de foment de lectura que s'ha fet en aquesta terra, que és la que fa enviar el mesquida cada vegada que diu que llegir molt fa tornar guapos. Moltes gràcies.